Hola, molt bon dia de nou. Us donem la benvinguda a aquest quart dia de la setmana Dia de COP, aquesta setmana que vol celebrar el Dia Internacional de les Cooperatives. Un dia més estem aquí, ja ho sabeu, per reflexionar sobre la temàtica d'aquesta diada, que, com bé diu el lema, és les cooperatives i l'acció pel clima, coincidint amb aquest ODS número 13. Avui volem parlar específicament d'aquelles accions pel clima que tenen a veure amb el transport sostenible. Aquesta és la temàtica a la qual ens agradaria dedicar la jornada d'avui, aquesta horeta fins a les 12, en què comptarem amb una conversa, una entrevista i una taula rodona. El transport sostenible, aquest és el tema del dia. Sé que esteu per aquí darrere, que a més cada vegada està entrant més gent, acabant d'arribar, així que us demano que també ens ajudeu a difondre aquestes jornades, que la veritat ens estan ajudant molt a reflexionar sobre totes les vostres accions des del món cooperatiu. I per fer-ho podeu compartir contingut, podeu compartir fotos, el programa, la pàgina web de CopCat, el que us vingui de gust. També podeu compartir les publicacions que van fent els companys amb els hashtags DiadaCop, que és la nostra etiqueta, hashtag DiadaCop, hashtag Cops Day, que seria l'etiqueta internacional, i també l'etiqueta de la temàtica d'aquest any, que és Acció pel Clima, hashtag Acció pel Clima. Bé, per obrir la jornada d'avui, com sempre, com cada dia i fins demà divendres, us ho deia, que tenim una conversa cooperativa. En aquest cas, per parlar de transport sostenible, avui comptem amb l'Arnau Vilardell, fundador i coordinador de la cooperativa de consum Som Mobilitat. Bon dia i benvingut, Arnau. Què tal? Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies d'estar aquí amb vosaltres. A tu per acompanyar-nos. Ara iniciarem aquesta conversa, seran uns 20 minutets, parlant amb tu, Arnau, per situar-nos una mica en la temàtica d'avui. I a la part final, a més, obrirem un torn de preguntes, ja ho sabeu, perquè és el que anem fent habitualment cada dia, perquè totes les que esteu a l'altra banda de la pantalla podeu fer arribar consultes, comentaris, reflexions, preguntes. No us talleu, si us plau, us convidem a participar. Sabeu que podeu fer-ho amb el botó aquest de Q&A, si ho teniu en anglès, l'aplicació, si ho teniu en castellà, és preguntes i respostes, aquest botonet que teniu al menú inferior. I podeu anotar alguna cosa que us vingui al cap també durant la conversa. Mentre anem xerrant amb l'Arnau, si us ve alguna cosa al cap per no oblidar-la, la podeu deixar anotada aquí i després, en el torn de preguntes, jo li traslladaré a l'Arnau. Tot i que, si us soc sincera, jo prefereixo veure-us les cares, sentir-vos les veus i també ho podreu fer amb l'altre botonet que tenim també en aquest menú inferior. Podeu demanar torn, aixecant la mà. Veieu que hi ha una icona per aixecar la mà? Doncs d'aquesta manera també us donarem torn. Podreu entrar amb càmera i micròfon per fer la pregunta, la reflexió en directe amb l'Arnau. Això serà, com dic, a partir d'ahir 20, més o menys, després a les 11 i 20, aproximadament. Bé, Arnau, ara sí. Som-hi. Molt bé. L'Arnau Vilardell tens, Arnau, un llarg recorregut en la gestió d'organitzacions i la direcció de grans projectes de servei i de millora organitzativa. Has treballat molts anys en els àmbits de la cultura, de l'educació, el turisme i el medi ambient, en projectes on se solapaven i on es connecten tots aquests àmbits. I el 2015 vas fundar Som Mobilitat, una cooperativa sense ànim de lucre, una cooperativa de consum, que treballa per una mobilitat més sostenible a partir de la creació d'eines tecnològiques, corregeix-me si no ho dic bé, a base de l'economia col·laborativa perquè les seves persones sòcies puguin compartir vehicles elèctrics, concretament. Jo et vull preguntar, per començar, Arnau, vinga, som-hi. Quina diferència, des de la meva ignorància en aquest sentit, quina diferència hi ha entre transport sostenible i mobilitat més sostenible? És a dir, la jornada la dediquem, volem que giri entorn al transport sostenible, la jornada d'avui, però vosaltres parleu de mobilitat més sostenible. Llavors, m'agradaria que ens aclarissis la diferència entre transport i mobilitat. Sí, bé, nosaltres, imagineu-vos, quan estàvem uns quants aquí a Mataró parlant i pensant en com articular aquesta cooperativa de consum, el primer nom de la cooperativa es deia Transports Sostenible. Val? I el debat el vam plantejar-nos amb aquesta diferenciació que ara us comentaré. Al final, el transport no deixa de ser el mitjà, el ferro,
I la mobilitat va més enllà. La mobilitat, què és? La mobilitat és com ens movem, com ens sentim, ens moure'ns, amb què necessitem per moure'ns. És molt més mirant cap a dins, cap a les persones, cap a les necessitats col·lectives. No? El transport és molt, està molt més pensat per, pensar, per parlar de ferro. Continua vigent el nom? Continua vigent el nom, sí, en l'àmbit del transport de mercaderies, perquè sí que al final acabes movent objectes. Quan parlem de moure'ns, les persones, doncs sí que utilitzem i ens sentim més còmodes, jo crec que d'una forma molt consensuada, la paraula mobilitat. No? Perquè pots anar a peu i és mobilitat, pots anar en bicicleta i és mobilitat, i hi ha moltes maneres de moure't, i totes elles formen aquest ecosistema tan ric i tan divers i tan personal que és com nosaltres interactuem a l'espai físic, com ens movem nosaltres a l'espai físic. No? Clar, entenc que si parléssim només de transport, mai ens podríem desvincular del ferro, com tu dius, és a dir, mai podríem parlar d'altres formes de transport que no, que, com per exemple les nostres cames, no? Que no impliquessin el lligam amb un mitjà... Ah, exacte. Sí, és molt, és personal, la mobilitat és molt personal i està bé. Al final, la transició que estem construint plegat sobre una mobilitat més sostenible parteix principalment d'un canvi en com nosaltres, com a persones, concebem la nostra pròpia mobilitat. És un tema cultural molt... Ens hem acostumat a pensar en cotxes i en ferros i ens toca començar a pensar en les nostres necessitats, en què volem, no? Quin impacte volem tenir, quina és la millor manera, la mobilitat saludable, què és el millor per a la nostra salut, també inclòs en tot aquest debat. És molt ric, molt divers i, és veritat, i està bé que sigui així, ara molt present en els mitjans de comunicació i crec que això ha sigut, aquest canvi ha sigut relativament des de fa un any i mig, que ningú sentia parlar de mobilitat sostenible, s'ha anat posant en evidència que és un dels grans reptes que tenim de la nostra societat i global i mundial. I et volia preguntar, ara que tenim més clar la diferència entre transport i mobilitat, quin és l'impacte ambiental del transport, que entenc que és el que genera més impacte quan parlem de ferro com tu fas, tant pel que fa a persones com el transport de persones com el transport de mercaderies, quin és aquest impacte ambiental? I ara que parlaves de que hi ha molta més consciència des de fa un any i mig, sí que m'agradaria preguntar-te si després d'aquesta crisi sanitària, a part de molts altres àmbits, després de la Covid-19, per ser més concret, ha canviat alguna cosa? O creus que ha canviat? Sí, no, ha canviat molt i ara ho comentem. El transport, tot l'àmbit del transport a nivell mundial es diu que representa el 45-46% de totes les emissions de CO2 a nivell mundial. I aquí hi ha tot, des del transport de mercaderies, els avions pel turisme, els cotxes que ens mouen, tot això representa el 46% més o menys de la contaminació. I per tant, no podem entendre, i ara que estem parlant de temes de canvi climàtic, no podrem entendre abordar el canvi climàtic des d'una globalitat molt més exitosa si dins no comencem a abordar el tema de la mobilitat i del tema del transport. Perquè si no, si només parlem d'energia, ens trobarem que resoldrem una part, però ens quedarà la meitat de la feina per fer i per encarar. Per tant, el transport té un impacte molt negatiu. A la salut ja no en parlo. No? A la salut, jo crec que aquest últim any, el motor del canvi de concepte i de la difusió dels mitjans de comunicació s'ha basat principalment en la detecció i evidències cada cop més científiques de que el transport i la mobilitat, el nostre model de mobilitat, genera greus problemes de salut a molta gent. No només morts directes que ja s'associen a persones, malalties concretes, sinó augments en malalties que fins ara eren residuals que es veuen que es van incrementant per culpa de l'exposició a la contaminació provocada principalment per com ens movem i per l'ús intensiu del vehicle privat de combustió. Tot això ha generat un debat que ens situava abans de la Covid amb moltes ganes de poder canviar. Jo crec que ja tothom entén, ens hem posat d'acord que el nostre model actual, el del combustió privat, està caducat. Tothom, i això fa quan van començar la mobilitat. No estava tan clar. No? Parlàvem de vehicle elèctric amb renovables i la gent doncs, ens veien raros encara. No, però això genera certa esperança, no? Si de cop sí, l'evolució ha sigut supermaca. I amb la Covid, què està passant?
Bueno, jo crec que el camí és evident, o abordem el canvi climàtic i d'una forma radical, o de Covid en tindrem unes quantes i el que ens ve sobre serà extremadament complex pel que significarà a nivell principalment de les igualtats, que és el gran efecte directe, que encara no, jo crec que encara no en som conscients, que és el canvi climàtic. El canvi climàtic no afectarà a tothom igual. I segurament agreujarà les diferències i perjudicarà els de sempre, no? Que són les capes més populars i més vulnerables. I això ho hem de tenir cada cop més conscient. Dit això, doncs, la Covid ha frenat una mica el debat, ha posat por sobre el transport públic, que és un dels grans eixos que ha de resoldre, ens ha d'ajudar a resoldre la mobilitat d'aquest present i futur. Però sí que el camí està marcat i hi ha consens polític i de totes les entitats que, quan això més o menys es normalitzi, el cotxe ha d'ocupar el seu espai, és a dir, un espai residual, el transport públic ha de ser un espai central i s'ha d'apostar per reforçar totes les mobilitats més sostenibles, que bàsicament és anar a peu o, quan puguis, anar en bicicleta, sempre que et vingui de gust i que puguis i que a més és saludable, transport públic sobretot. I a més, si li posem el que nosaltres sempre diem, un vehicle compartit, quan necessitis un vehicle, utilitza un vehicle elèctric, no, amb renovables, i que sigui compartit per no generar, no, per no ocupar l'espai, per no construir un model de consum intensiu com hem construït fins ara, que ens ha portat a omplir els carrers de cotxes i a convertir carrers en autopistes i a convertir, doncs, això, ciutats en pols de contaminació brutals que afecten i maten directament a molts dels nostres veïns i veïnes. Ara anirem a aquest últim tema que apuntaves, el de compartir cotxe-vehicle, perquè en sabeu molt, a submobilitat, però jo et volia preguntar més concretament quina seria la connexió, doncs, entre transició energètica, de fet el tema que tractàvem a les jornades d'ahir, i transport. Com hauria d'estar connectat i a què hauríem de tendir més enllà d'aquest canvi en la nostra manera de moure'ns. Sí, al final, la transició energètica que tothom entén i que és molt més, s'ha difós amb molta més contundència, que ve de tradicions molt llargues d'ecologistes antinuclears i que està molt arrelada, s'associa a transició energètica, a deixar de cremar carbó, no?, a l'energia nuclear per trobar energies que es renoven, sol, eòlica, però ens n'oblidem d'un element important. I aquí és la nostra feina, des de la submobilitat i des d'altres entitats que estem demanant que també s'inclogui, que cremem petroli per moure'ns. Per tant, si parlem d'energia, el món es mou amb carbó, amb petroli, no?, i amb energia nuclear. I això, aquesta combinació, afecta tant a la bombeta que obrim com a l'endoll que ens utilitza per encendre un ordinador o una màquina, com també el mitjà de transport. I, per tant, ha de ser global. La transició energètica és global. És el que hi hagi un motor elèctric amb una bateria, també forma part de la transició energètica, sempre i quan aquesta energia, lògicament, estigui generada per energies netes, no? I aquí es tanca el cercle i aconseguim excloure un dels elements més contaminants, que és el que comentava de la contaminació de CO2, que és el petroli, de l'ecosistema i de l'equació de l'energia i del transport. Mm-hmm. Abans de continuar, Arnau, per cert, veig que hi ha algú, la Pilar concretament, que ja ha demanat paraula aixecant la mà. Pilar, si et sembla, ens esperem el torn de preguntes, 5 minutets, que acabem la conversa. Igualment, si tens alguna cosa a dir i no vols que se t'oblidi, també recordo que la podeu apuntar en aquest panell desplegable de preguntes i respostes o questions and answers, si teniu en anglès. Arnau, parlant més concretament de submobilitat, quins són els vostres principals objectius i què voleu, és a dir, què voleu aconseguir i de quina manera intenteu fer? Bueno, nosaltres, sembla mentida que diré, perquè a vegades se'ns ubica molt també pensant en ferros, en cotxe, no? Però al final el que nosaltres volem és anar a peu, curiosament, no? En una societat que tenim unes mobilitats obligades o personals molt clares per al treball, per la feina, per la cura de les nostres famílies o dels nens, que els portes, que els munts, o pel simplement de l'oci, me'n vaig a la muntanya, me'n vaig, no? I aquestes mobilitats que ens tenim, nosaltres el que acabem dient és que sempre, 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 i això és el que estem mirant de fer a nivell personal, ens hem de moure a peu i en bicicleta.
és la gran mobilitat sostenible i la gran revolució. El transport públic juga un paper i cada cop hem de ser capaços de tenir millor transport públic i això som, en veritat, en som exigents i per això anem demanant, però l'equació només la podem tancar o entenem que només la podem tancar que en quan necessitem un mitjà, un transport, una mobilitat que no ens la pot cobrir anar a peu o bicicleta un transport públic, doncs donem-li una volta més i que aquest sigui un vehicle elèctric, no, que no contamini i, a més, que sigui compartit per optimitzar des de l'energia, la construcció, l'espai que ocupa, no? I fins i tot, per què no dir-ho, és més econòmic compartir que no tenir, no? En molts casos, i aquest, evident, un cotxe ens costa 15-20.000 euros, pues, llogar, i no et mous per aquest valor al llarg de la vida útil del cotxe. Si fas, combines, i aquesta és la nostra aposta. Camina, vés amb bicicleta, transport públic, i quan no puguis, o quan necessitis, pues, utilitza un vehicle elèctric compartit. Mm. Entenc que les usuàries han de ser sòcies de... Correcte. Sí. A partir d'aquí nosaltres... Cooperativa de consum. Ara ens hem organitzat en cooperativa de consum. Parlem de tecnologia perquè al final per facilitar tot això el que nosaltres hem construït és un ecosistema tecnològic prou potent que té... Ara mateix s'ha constituït una cooperativa de segon grau. Bé, el 2018 es va constituir cooperativa de segon grau. Nosaltres vam ser impulsors juntament amb una cooperativa belga per gestionar tot aquest desenvolupament tecnològic amb l'objectiu de posar fàcil que les coses es puguin compartir, que quedi tot registrat, que després pugui rebre la factura i, per tant, tot aquest compartir amb la tecnologia que tenim, pues, que sigui fàcil, neta, accessible i també molt eficient a l'hora de gestió. Per tant, som mobilitat neix amb una clara vocació tecnològica i amb un discurs i uns valors i en un sector el que proposa és canviar el model personal i no fer-lo sol, sinó fer-lo col·lectivament. Però sí, tot, al final tot és tecnologia. Aquesta cooperativa de segon grau amb seu a Brussel·les, de la qual nosaltres des de Som Mobilitat portem el CEO, la direcció de la pròpia cooperativa. Ara mateix hi ha 12 cooperatives més europees, d'Alemanya, Holanda, Bèlgica i de l'estat espanyol. I col·lectivament estem construint i millorant constantment el desenvolupament d'aquesta eina que ens permet accedir a tota la xarxa de vehicles que, per exemple, té molt bé Som Mobilitat a més d'11 municipis, tenim quasi 40 vehicles i que entre tots estem construint aquesta xarxa, no, de territori basada en el barri, en la comunitat, no, que junts pues, no tens un cotxe, sinó que acabes convertint un cotxe per estar dins d'una xarxa amb la qual pots accedir a molts altres cotxes i vehicles. Entenc que la tecnologia, que és el tema que estàs apuntant ara, és un dels pilars en això que s'anomena o que comencem a sentir ara, jo almenys ho començo a sentir des de fa poc, que li diuen noves mobilitats. No? Correcte. Al final, la gran revolució de la mobilitat ha sigut la capacitat d'ordenar les dades i els accessos i els bitllets i tot això tendeix en aquesta eina que tenim, que són els mòbils i tota aquesta tecnologia que ens permet accedir a molts serveis, cada cop més serveis, no? Ens permet accedir, doncs, en aquest cas, a mobilitats molt diferents. Però no és difícil pensar que d'aquí dos dies puguis llogar un cotxe de Som Mobilitat i després comprar el bitllet de tren o de metro també a través del mòbil i fer-ho tot enllaçat i dir, això cap aquí va, cap a aquesta integració, no, dels sistemes en un ecosistema, en un entorn tecnològic cada cop més complex, cada cop més car i que si com a moviment cooperatiu volem ser-hi, no podem fer sols. No? Si fos una mobilitat que hagués d'entomar aquest repte, no tindríem la capacitat, però sí que si ho fem en una cooperativa de segon grau amb 12 cooperatives més europees, doncs ens estem acostant a un model que ens permet tenir, bueno, veure que podem competir i ser alternativa dels serveis que ens oferiran segur grans companyies elèctriques, grans companyies tecnològiques que ens diran com ens hem de moure, quan ens hem de moure, en quin preu ens hem de moure, amb quin vehicle ens hem de moure i ens començaran a dir que t'has de moure perquè sí, no? Que com més et moguis, més ciutadà de primera seràs i tot aquest discurs que té capacitat, no? que ens ofusca i que ens ha portat a pensar que no ets una persona autònoma si no tens un cotxe de combustió
enganxat al cul, que és teu, de propietat, i si pot ser pagat amb lletres, millor que millor, no? Que és la gran fal·làcia que ens han... Bueno, doncs això, estem, hem de ser capaços de lluitar-hi, i el moviment cooperatiu només junts, si som moltes cooperatives a nivell europeu, que és el que estem treballant, ara som 12, esperem ser-ne més aviat, doncs ser alternativa perquè els puguem decidir tots amb quin vehicle, com ens volem moure, com ens volem organitzar, no? Quins valors volem posar a les dades, a l'ús de la tecnologia, quins límits ens posem. I això només el moviment cooperatiu ha de ser-hi per ser mirall de les vergonyes i alternativa, no? De servei i de valors al que ens ve, que ens ve, que serà molt, molt gran i que serà molt agressiu i que ja sabem com funciona el món i no tinc per què entrar-hi, però a vegades se'ns poden posar els pocs pèls que tinc, se'n posen de punta en pensar en la potència d'aquests missatges i amb les eines que tenen de modelejar la nostra realitat. I tant. Tinc alguna pregunta més, Arnau, però m'agradaria començar d'una part a la gent que ja s'està animant a preguntar. Donarem pas a la Pilar, que ha demanat torn. Deixarem que entri per càmera i micròfon i que tu mateixa, Pilar, si actives el micro i la càmera, ens puguis fer la pregunta, la reflexió, li puguis traslladar el que vulguis a l'Arnau, quan vulguis. Pilar, a veure si... Bueno, potser la Pilar ha tret el torn, veig. Sí, sembla que la Pilar potser ja li hem respost durant l'entrevista o ja li ha respost tu, millor dit. De tota manera, la Marta Serra sí que ens deixa una pregunta aquí en el qüestionari. Diu, com preveieu traslladar aquest tipus de mobilitat a les zones rurals allunyades de les grans ciutats i mal comunicades amb transport públic com les Terres de l'Ebre? No, està molt bé, està molt bé. A veure, el nostre model, ara mateix nosaltres tenim un cotxe en posta. Tenim tres a Olot. Olot són 20.000 habitants, en posta són 12.000 habitants. Tenim cotxes de Torelló, 6.000 habitants. Estem parlant amb Tremp. Hem parlat amb la Vall Fosca, no? Vall Fosca, Pirineu. Hem parlat amb la Seu d'Urgell. Per tant, el nostre model, estic parlant amb la Nou de Berguedà, 160 habitants. No sé com acabarà, però sí que la voluntat és que el projecte de la mobilitat pugui estar tot allà. I per què hi podem ser? Bàsicament perquè el que nosaltres el que estem dient és que si hi ha un grup de persones que vol compartir un cotxe, la mobilitat ja existeix. No? És aquest grup de persones amb l'ajut del col·lectiu, de les eines, que financien i posen en funcionament un servei a qualsevol municipi i barri de Catalunya. Estem demostrant que es pot fer. No només estem a Barcelona, estem a tots aquests pobles, com comentava. Per què? Perquè la força la tenim nosaltres. És evident que si nosaltres fóssim una empresa privada, que ens miréssim els beneficis, ens miréssim, doncs aniríem només al centre de Barcelona, que és on hi ha més gent i on hi ha més possibilitat de que el negoci et surti millor. Però en el cas nostre, com que parteix de les necessitats de les persones, només necessitem que hi hagi unes poques persones que tinguin ganes de moure's, que vulguin deixar el segon cotxe o el tercer cotxe, que és el que passa en moltes zones rurals, que les famílies tenen molts cotxes perquè hi ha molt, el transport és molt deficient, i començar a pensar en compartir, no? I treure's alguns i optimitzar fins i tot els seus propis recursos. Això és el que estem oferint. Està arrelant en el territori i sí que és veritat, i sempre ho diem, i ara potser sembla que parla de ciència ficció, però aquesta cooperativa de segon grau, un dels grans objectius que tenim és avançar i preparar-nos per quan vingui, a ser la mentida, el vehicle autònom, aquests vehicles que van sols. I que sí, que pensem que revolucionarà. Wow. I això està molt a prop, pensem que està molt a prop, i això revolucionarà. I amb la mateixa lògica, si som uns quants, si som molta gent de molts pobles, de moltes comarques, de molts barris, del centre de Barcelona, de la Vall d'Aran, de les Terres de l'Ebre, que ens hem acostumat a moure'ns amb vehicles compartits, l'arribada d'aquests vehicles serà equitativa per tot el territori, perquè no tindrà en compte la densitat i per tant podrem avançar d'una forma definitiva en dotar les àrees rurals o les àrees menys poblades amb vehicles que donin un servei que pot revolucionar claríssimament la mobilitat d'aquestes terres. Quan dius que el vehicle autònom està molt a prop? Es parla com? que
com de prop. Es parla que el 2022 ja hi hauran, ja hi han, bueno, ja hi han, i sembla que es posarà en evidència el 2022, és a dir, l'any vinent o com molt l'any, que els tindrem vehicles autònoms que ja poden anar per autopistes i carreteres grans, i el 2028 la tecnologia ja permetrà que aquests vehicles entrin als nuclis urbans. Per tant, tot això, tot aquest element, que ni imagineu, estaria impulsat per les grans corporacions. Google està treballant amb això, Uber està treballant amb això, les grans marques automobilístiques estan treballant amb això. Pues el nostre model passa per construir des de la comunitat, les comunitats aquestes, de tots els territoris, de tots els barris, de tots els municipis, de terra, de mar, de tot arreu, acostumar-nos a compartir amb tecnologia, una tecnologia compartida, per preparar-nos perquè aquestes noves eines puguin arribar més ràpidament i d'una forma més equitativa i més distribuïda a tot el territori sense haver d'esperar, no, a ser segon plat o tercer plat d'aquestes multinacionals. Mm-hmm. Interessant. Ara crec que sí que tenim a la Pilar. Pilar, pots activar la càmera i el micròfon quan vulguis perquè veuràs que entraràs en directe en aquesta missió. Quan vulguis, Pilar, activa la càmera i el micròfon. Pilar? No tenim a la Pilar. Resisteix. Es resisteix. Sí, Pilar, entra quan vulguis. Estàs... Et tenim aquí com a panelista si volguessis entrar. L'Albert Soler, per cert, de la cooperativa La Taula, que és encarregat de muntar tot això i de fer el suport tècnic durant cada jornada, li ha donat accés. Podries entrar si volguessis, Pilar. Simplement has d'activar el micròfon i la càmera. Jo m'he quedat amb ganes de preguntar-te, Arnau, mentre que la fila es pugui connectar, quina relació creus que té tot això que ens expliques referent a la mobilitat sostenible amb aquest pacte, amb aquesta proposta de pacte d'economia per la vida? Quina vinculació penses que té amb la mobilitat, no? Entenc que molta, perquè al final la mobilitat és clau per a les nostres vides, però i aquí es parla precisament d'una economia per la vida, de posar la vida al centre, de crear altres models productius que no el dominant o el de les grans empreses, com comentes. Com creus que està vinculat? La nova mobilitat és una realitat que ens ve, on diuen mobilitats emergents, i ens venen i ens vindran donades pel que estaven comentant, per grans empreses, i hem de ser conscients de que aquesta realitat és una realitat. Això és mobilitat sostenible? Sí, és mobilitat sostenible, però no va associat a cap model, cap canvi de model. El que volen és que aquestes noves mobilitats, en gran part, el que volen és fer-nos moure més, no? I això va en detriment de les nostres pròpies necessitats, si realment som capaços de ser autocrítics amb què necessitem, com ens volem moure. La mobilitat emergent tendeix cap a això, serà més eficient, apartarà el carbó, apartarà el petroli, ens ajudarà en molts aspectes, però li hem de posar valor i sentit a tot això, i això només es pot avançar amb la lògica, pues, social, amb com ens organitzem, com podem participar d'aquests projectes, no? I això una mica és el que pretén aquest joc, el que està fent una mica la mobilitat, però sense, no? Per poder combinar això, tecnologies i noves tendències amb participació, cooperació, amb tot aquest, bueno, aquests valors que són propis del món cooperatiu i que hem de ser capaços de posar-los al centre perquè realment les persones estiguin al centre. Clar, és només un canvi en la mobilitat, no? Són moltes altres coses que hem de començar a canviar o a prendre consciència. Exacte. Tot va lligat i la mobilitat és un reflex de moltes coses. Quan comprem per Amazon, estem generant transport, estem generant models diferents, estem generant més impacte a la distribució. Aquí hi ha molta feina a fer també, no? Perquè hi hagi un model alternatiu, perquè si no, al final, jo em puc comprar un boli i em ve de la Xina, no? I la petjada de carbó d'aquest boli, de carboni, és altíssima, que si en fóssim conscients ens ho pensaríem dues vegades en comprar-lo, no? I tot això també està lligat amb transport, amb com entenem nosaltres la mobilitat, amb per què necessitem un boli de la Xina, no?
I, o de la Xina, dic, o de qualsevol altre lloc, eh? Al final. Per tant, és comerç, és proximitat, és producció local, és avançar amb alternatives que ens enriqueixin i que no ens deixin de la meitat de la nostra gent pel camí. I dic nostra gent quan dic la meitat del món, eh? Sí. Tenim encara uns minuts. Recordo que podeu participar a totes les persones que ens esteu veient, que esteu assistint a aquesta jornada, amb aquesta opció de demanar torn, d'aixecar la mà, i no patiu que en el moment en què aixequeu la mà, l'Albert s'encarrega de donar-vos pas i només activant càmera i micròfon podeu formular la vostra pregunta. També ho podeu fer escrivint. De fet, tenim a la Pilar Uriel, que ens ha escrit, la Pilar, que semblava que no volia entrar per càmera, finalment diu: hola, he entrat una mica tard i no sé si heu donat adreces per poder posar-nos en contacte amb vosaltres. Jo soc de Barcelona, entenc que refereix a poder fer ús de la vostra cooperativa com a usuària, com podria accedir, si vols donar adreces. Sí, nosaltres a través de la... Tot ho tenim molt centralitzat a la pàgina web. Som Mobilitat. Les tres dobles baixes, .somobilitat, tot junt, .coop, de cooperativa. I allà trobes el formulari per fer-te soci, les instruccions per donar-te d'alta el servei i baixar-te l'app que hem construït amb aquesta cooperativa de segon grau. Tot està allà perquè puguis començar a fer servir els vehicles un cop es validi el procés d'incorporació a la cooperativa. Uh-huh. Això és relativament ràpid. Però sí, tot a través de la web trobareu tota la informació, els serveis que hem construït col·lectivament amb l'ajut de totes les persones i grups locals que tenim distribuïts per tot Catalunya, que cada un té les seves necessitats i que hem mirat de construir, no? I de plasmar amb opcions, no? Amb donar opcions de mobilitats diferents, o per hores, franges, per empreses, per ajuntaments, no? Per construir, doncs, aquest ecosistema que doni respostes a les necessitats de les persones i no tant a la nostra necessitat, no? No? Sinó invertir una mica, o invertir molt i posar les persones al centre. Mm-hmm. I tant. Aprofito per recordar, per cert, tant si algú volgués entrar per càmera i fer la seva pregunta ara o durant la taula rodona més tard, que aquesta sessió s'està gravant i posteriorment s'emetrà a YouTube. Ho dic perquè ho sapigueu aquells que vulgueu entrar per càmera, que esteu cedint a la vostra imatge també, i si no, com dic, sempre podeu escriure. Però així em serveix també per recordar-vos que aquestes sessions també es faran en aquesta plataforma posteriorment, que estan enregistrant. Hauríem d'anar acabant, Arnau, però no m'agradaria marxar sense apuntar un dels temes, potser un dels punts febles a qui molta gent fa referència quan parlem de vehicles elèctrics. I com bé intueixes, com bé suposaràs, estic parlant de les bateries. Et volia preguntar què n'opines. Bueno, és un tema. Les bateries i els materials que generen, que necessitem perquè les bateries funcionin, ara mateix està canviant la geopolítica mundial i això n'hem de ser conscients, que estem jugant, que la necessitat d'emmagatzemar energia, no només pels vehicles, sinó per la mateixa transició energètica. No? Jo tinc plaques però principalment consumeixo de nit, no? Tot aquest procés és un dels grans debats que abans, que de la funció de com es reguli o com funcioni, com s'organitzi, ens marcarà els pròxims decennis i com s'articulen les aliances de poder a nivell mundial. I aquest és un debat que hi hem de ser conscients, de que hi és. Val? I hem de ser-hi, i des de la Mobilitat tenim claríssim dues coses. Una, que el moviment cooperatiu ja ha de ser-hi, no? Si ja sigui des de l'àmbit energètic o des de l'àmbit de la mobilitat, tot el tema de bateries, l'emmagatzematge de l'energia, ha de tenir la veu organitzada, coordinada i del món cooperatiu per poder defensar valors amb una manera diferent d'enfocar, pues, la mineria en aquest sentit o l'extracció, i tot això s'ha de posar. No podem arribar tan tard com arribar, i perdoneu, el comerç just, que va tardar 200 anys després d'explotar, no? Amèrica Llatina amb el cafè i el cotó, bueno, va arribar als anys 80, hem de ser des del primer moment. Hem de ser des del primer moment. I això només pot ser si som molts, uns organitzats, i podeu aportar el valor cooperatiu. I baixant a més pràctic, una bateria per un cotxe que ens serveix, es pot degradar, però després la podem
reutilitzar. No? I aquí també entra el binomi que dèiem, jo puc acabar la bateria d'un cotxe, Somobilitat pot acabar oferint bateries a socis perquè se n'instal·lin a casa. No? I per tant, allargar al màxim el procés d'ús i de reciclatge de les pròpies bateries, perquè no és una bateria per com ens volen començar a fer vendre, que el compres amb la carcassa i després la llences. No, la bateria és prou, té prou vida i pot donar dues o tres utilitats i vides a altres necessitats energètiques. Uh-huh. Això també ho estem incorporant en el propi discurs de Somobilitat per poder allargar, doncs, això a la vida i ser conscients que és un objecte, no?, que no només ens ajuda a moure'ns, sinó que ens pot ajudar aquests vespres a complementar la nostra placa solar, no?, que als matins et funciona no? i a les vespres no, però necessites energia. I tot això és el que hem d'anar treballant i que estem treballant. Però sí, hem de ser-hi, el món cooperatiu ha de ser-hi. No ens podem inhibir del discurs de ser-hi, sinó que hem de ser-hi des de la nostra visió, aportant els nostres valors i també, si es dona la situació, també de plantar-nos i de plantejar alternatives. Uh-huh. Això només ho podem fer si som uns quants i ens organitzem, ja no només dic a nivell de Somobilitat, sinó a nivell europeu i, per què no, a nivell mundial. I per això uh-huh. també estem parlant amb d'altres cooperatives canadenques que estan treballant en aquest sentit, perquè la resposta és global. Arnau Vilardell, fundador i coordinador de Somobilitat, moltes gràcies per haver-nos portat tants temes en els que pensar i sobre els que reflexionar entorn al transport i la mobilitat sostenible, que és el que volem dedicar aquesta jornada d'avui. Gràcies per aquesta conversa i ens retrobem aviat. Moltes gràcies. A vosaltres, perquè també m'heu convidat. Moltes gràcies, Laura. Gràcies, Arnau. Adéu. Doncs aquí acabem la conversa cooperativa d'avui, dedicant aquest dijous d'aquesta setmana dia de COP al transport sostenible. Ja sabeu com acaba la setmana, ho vaig recordant cada dia, i avui no serà menys, acaba dissabte, el dia 4 de juliol, a les 12:30, a dos quarts d'una, amb aquest acte, petit acte en què volem celebrar juntes amb una lectura del manifest de la Diada Internacional de les Cooperatives i alguna sorpresa més. De fet, tenim un petit tastet que sempre us mostro més o menys d'aquesta hora, d'aquesta lectura que podrem veure sencera el dissabte. Cal continuar actuant per impulsar un nou model i revertir aquesta situació. I ho hem de fer ara. Ara. Dissabte a dos quarts d'una, no us el podeu perdre si voleu veure sencera aquesta lectura del manifest i també conèixer quina és la sorpresa que ens han preparat. Per cert, us demanem inscripció, us demanem que us inscriviu per aquesta jornada del dia 4 de dissabte a cooperativescatalunya.coop. Entreu a cooperativescatalunya.coop i inscriviu-vos. I ara, ja ho sabeu, passem a l'acció. Doncs sí, passem a l'acció perquè així és com anomenem aquesta secció que fem a la segona part de cada jornada d'aquesta setmana. És una petita taula rodona on volem compartir amb tres cooperatives la seva contribució concreta a l'acció pel clima que estan fent en matèria, en aquest cas avui, de transport sostenible, perquè és la temàtica del dia. Cada cooperativa, cadascuna d'aquestes tres cooperatives, tindrà 3 minuts d'intervenció per parlar-nos d'aquestes accions, d'aquest projecte, de la tasca de la seva cooperativa i després sí que farem pròpiament la taula rodona on vosaltres podreu fer preguntes, comentaris, reflexions, ja ho sabeu, a través de per escrit o en viu i en directe entrant amb càmera i micròfon. Però primer, com dic, presento les tres convidades, les tres cooperatives i comencem amb les presentacions. El primer a qui m'agradaria saludar és el Pere Serrasoles, de la cooperativa Biciclot. Hola, Pere, bon dia.
el típic descuit. Hola, Pere, bon dia. Pere Serrasoles, molt bé, gràcies per acompanyar-nos. Pere Serrasoles, de Biciclot. Donem la benvinguda també al Francesc Granada, director de l'escola Nou Patufet. Hola, Francesc, bon dia. I tenim també el Josep Presseguer, director general de Fruits de Ponent. Josep, comencem, si us sembla, com dèiem, aquests 3 minuts. Em sap greu ser tan estricta amb el temps, però així després tenim més temps per la taula rodona. Comencem, si us sembla, amb el Pere. Pere, quan vulguis. No, et deia que portem 30 anys intentant posar solucions i mitjans perquè la circulació a les ciutats de les bicicletes sigui més fàcil. I crec que ho estem aconseguint, a poc a poc. És veritat que tenim un entorn que no és gaire favorable i que ha sigut d'alguna manera reticent i a base del temps doncs, l'hem anat convencent. Parlo de l'urbanisme, parlo de la normativa, parlo de la mobilitat metropolitana i interurbana, que això d'alguna manera està en les mans de les administracions i que hem anat empenyent d'alguna manera perquè vagin fent canvis. Crec que els canvis s'han anat fent progressivament, però molt lentament, i nosaltres ens hem preocupat molt més de donar solucions a les persones que volguessin provar-ho, les persones que volguessin formar-se, les persones que volguessin això, començar un primer dia a agafar la bicicleta per donar aquesta alternativa doncs, a altres mitjans de transports que no són els adequats per la ciutat. Jo crec que sí que hem convençut a molta gent, base, jo diria que un parell o tres d'accions que són les que us volia comentar. Jo crec que una de les accions així importants que ens hem basat és, per exemple, en el que és les bicis compartides. No? Ara ho parlava l'Arnau, les bicis compartides, tenim un exemple molt que la pròpia administració ho ha promogut, que és el bici. Nosaltres, d'alguna manera, estem propiciant de que en el nivell empresarial, també, de l'economia social i altres empreses, també vulguin que les bicicletes puguin entrar també en aquestes entitats, en aquestes empreses. Vas a tenir una flota de bicicletes, vas a tenir unes instal·lacions prou adequades per facilitar aquest propi ús. Per exemple, l'Arnau, ara no recordo si ho ha comentat, però també amb l'aspecte de la logística, no, del repartiment, tenim experiències també de poder compartir, no, bicicletes d'aquestes de càrrega per poder facilitar i donar-la a conèixer també perquè hi hagi entitats o empreses que vulguin començar a fer la seva pròpia distribució a partir d'aquestes bicicletes de càrrega. Una altra de les línies importants és tota la vessant... Demano una miqueta més de síntesi que haurem de passar al Francesc. Aquesta vessant de la formació promovem per un cantó l'autoreparació i l'automanteniment de la bicicleta. Nosaltres estem iniciant un procés també de fabricació de bicicletes i, per tant, d'alguna manera també estem fent formació per la fabricació de bicicletes. No? I un altre aspecte molt important també és la formació per la circulació, tant a persones adultes que no han tingut l'oportunitat d'aprendre'n, com també pels joves que estan encara en l'edat escolar, en el qual, no, i aquí li tiro la canya al Nou Patufet, que és el bon moment per poder-se instruir de com s'ha de circular amb bicicleta per la ciutat. Doncs, ja que li tires la canya al Nou Patufet, gràcies, Pere. Gràcies per lligar-ho també. Passem a parlar d'aquesta escola, el Nou Patufet, amb el Francesc Granada. Francesc, el teu torn, quan vulguis. Molt bon dia i gràcies per convidar-nos. Faré una breu presentació de qui és Nou Patufet. Nou Patufet és una cooperativa de treball associat que opera en el sector escolar des de fa 5 anys. Això el que ens ha permès és precisament poder posar en el nostre projecte educatiu coses importants com la sostenibilitat i, per extensió, la mobilitat. I recollint el que ha dit el Pere, us passo a explicar sintèticament 4 de les accions que nosaltres hem fet per treballar això de la mobilitat, no? La primera seria la Setmana Europea, després hi ha el camí escolar, el pàrquing de patinets, que ja veureu què és, i biciclot, lligant perfectament amb el que ha dit el Pere abans. Si passem a la Setmana Europea de la Mobilitat, el que veiem és que al llarg d'aquesta setmana nosaltres tenim la sort, nosaltres estem ubicats al barri de Gràcia i nosaltres tenim la sort que el nostre carrer, davant de la porta de l'escola, està pacificat. No? I això què ens permet? Doncs permet, davant de la setmana de la Setmana de Mobilitat, doncs, envair aquest carrer i fer-ne ús lúdic de totes maneres, no? Tant per fer jocs al carrer com per anar en patinet, en bicicleta, etc. No?
Ara veiem que això, l'Ajuntament, a partir del tema del Covid, també està aprofitant això per tallar molts carrers el cap de setmana, la qual cosa celebrem per donar més espai al peató i a la bicicleta. Si passem al següent tema, el camí escolar. El camí escolar és una iniciativa a la qual l'escola es va adherir també fa 4 o 5 anys, que hem participat i hem fet alguna acció també amb biciclot. El que he de dir aquí és que és una llàstima perquè el camí escolar el que donava és sensibilització de l'espai, del que era l'entorn, no? I ens ajudava també a treballar i cooperar amb altres escoles de la nostra zona, no? Sobretot també tenir presència al carrer, i amb els botiguers, etc. I això és una llàstima, dic, perquè el període, diguéssim, s'ha acabat i per culpa del Covid no sabem exactament en quin format seguirà, eh? Però això ajudava molt els nostres alumnes a prendre aquesta consciència de l'espai del carrer i a valorar, a fer d'observadors, veure què els agradava i què no, i poder fer modificacions i veure que el seu impacte de les coses que hi havia realment després podien portar a terme i el districte les modificava. Això és una llàstima. Si avancem, el pàrquing de patinets, això és un producte estrella nostre, diguéssim. En quin sentit? En el sentit que nosaltres el que fem són processos participatius amb els alumnes i en un procés participatiu els vam demanar com volien la reordenació del pati. I van dir que una de les coses que volien era un pàrquing de patinets. Ens va haver una jornada amb l'AFA de cap de setmana que els pares van construir aquest pàrquing de patinets. Com podeu veure, no està fet per la foto, aquí fins i tot n'hi ha pocs, normalment hi ha molts més, no? Per tant, ja estem entrant en aquesta cultura de la mobilitat en aquest sentit, eh? I per ajustar-me als 3 minuts, si passem a l'última diapositiva, és enllaçar amb el que deia el Pere, no? Nosaltres ja hem fet activitats. Doncs deia que amb el camí escolar fèiem jornades de la... Quan acabava la setmana del camí escolar presencial, doncs fèiem activitats en ruta, en bicicleta, a totes les escoles del districte, que després vam passar a incorporar-ho amb el dia de la bicicleta, diguéssim, de Barcelona, i convidàvem la gent allà. Però aprofito també per dir que amb biciclot hem fet, i a partir de l'any que ve també farem, o perquè el curs que ve també farem moltes activitats, precisament del que deia el Pere, no? Ja no només és l'ús, sinó que la gent conegui una mica de mecànica de la bicicleta, sigui autosuficient per tenir l'eina a punt quan surt a fer una volta, però després, sobretot, per fer una circulació responsable. Perquè estem cansats de veure que això no hi és. Per tant, això requereix una formació. I entenem que intercooperar amb biciclot, això ens ajuda a donar aquest sentit. Gràcies, Francesc. Moltes gràcies. Bé, i també moltes gràcies per senyir-te. I anem ara, si us sembla, amb el Josep. Josep Presseguer, director general de FIPS de Ponent. 3 minuts per tu, quan vulguis. Molt bé. Hola, bon dia a totes i tots i moltes gràcies per la vostra invitació. Anem ràpids. Teniu una presentació aquí molt succinta de què és l'ecosistema cooperatiu que en diem nosaltres precisament de Fruits de Ponent. Són 180 unitats familiars de socis. Produïm el que es produeix en un típic país com el nostre Mediterrani, és a dir, des de fruita fins a cereals, fruita seca, oli d'oliva, etc. No? Per tant, si passem, veurem quin és el nostre sistema, diguem, de gestió d'àrees de negoci. Veieu que disposem d'agrobotigues de venda de proximitat. Després tenim una empresa que es dedica exclusivament a l'agricultura de caire circular, és a dir, tot el que és la bioeconomia, l'economia circular, a través de tot el que és residus de dejeccions ramaderes, doncs intentem convertir-les en recurs i, per tant, doncs, això cada vegada en aquests moments s'està posant, diguem-ne, a un nivell més important. Després tenim una xarxa d'estacions de servei i de repartiment a domicili d'energia i aquí és on també ja veurem després, doncs, hem introduït precisament, doncs, les novetats que ara parlarem, serveis industrials, diversos productes, des de sucs de fruita, evidentment fruita també amb estat natural, amb fresc, almívars, còctels, etc. Fruits i cereals, el que us dia de l'oli verge extra, i després també, doncs, el nostre core de diguem-ne, de negoci, que és la fruita de pinyol, com podeu veure aquí. Si passem a la següent ràpidament, doncs tenim un equip humà amb un personal fix de 94 persones i, clar, un personal de campanya de unes 400 persones aproximadament. I quan parlem d'empresa global també volem dir que nosaltres acollim, i a més ho fem amb molt de gust, cada any una mitja de 30-35 nacionalitats diferents, amb uns allotjaments propis de 200 places. Per tant, això és el que molt ràpidament podríem dir com a resum.
Abans d'aquesta, potser el nostre compromís amb el planeta que hem posat aquí, ja veieu molt ràpidament, de manera cronològica, el 12 entrem a signar el Pacte Mundial de Nacions Unides amb els 10 principis, el 18 entrem a formar part de la xarxa espanyola pel Pacte Mundial, de la xarxa d'empreses, el 19 ens alineem completament amb els objectius de desenvolupament sostenible i comencem a impulsar un munt d'accions a banda de la més important, que és el canvi a casa nostra de model, i el 20 entrem a formar part del comitè executiu d'aquesta xarxa espanyola del Pacte Mundial. Aquí teniu una de les grans fites que nosaltres ens vam marcar en el seu moment. És un canvi energètic total i absolut de la nostra, diguem-ne, central, de manipulació i de tot el que comporti. És a dir, estem parlant d'una instal·lació de 1,7 megawatts i que ens dona pràcticament autocobertura durant tot l'any, amb un estalvi de 270 tones anuals de CO2, etc. Sí, ja està, són dos més. Això ens ha portat a la mobilitat sostenible, que n'heu parlat abans i que no direm res. Per tant, doncs, amb tot el que és a la pràctica, tot el tema dels vehicles, i després, quan parlàvem també d'economia circular des del punt de vista, i aquesta és l'última, des d'aquest punt de vista, tot el que nosaltres pensem avançar en mobilitat, en energia renovable, en evitar sempre que es pugui doncs, desplaçaments innecessaris, etcètera, etcètera. No? A banda d'això, dues coses, petites reflexions. Una primera, que nosaltres trobem a faltar molt, d'una banda, la flota de transports de mercaderies, què passa amb el tema de la mobilitat sostenible? Nosaltres som grans consumidors d'això. Deixem, si et sembla, aquestes últimes reflexions per poder-les abordar a la taula rodona. També la penúltima, que em sembla interessant, que ho lligaves amb el transport i la mobilitat sostenible. Potser ho podem afrontar ara quan comencem el torn de preguntes. De fet, vull convidar a totes les persones que ens estan acompanyant després d'aquest tastet dels vostres tres projectes i tres cooperatives i les accions pel clima relacionades amb el transport sostenible, a obrir el torn de paraules perquè pugueu compartir comentaris, preguntes, que ho pugueu fer aixecant la mà i llavors només us donarem pas i només heu d'activar el micròfon i la càmera i podeu entrar directament per parlar amb el Josep Francesc i el Pere, o també podeu apuntar aquí alguna pregunta en aquest panell de preguntes i respostes que hi ha al menú inferior. A veure si algú s'anima. I us comencen a fer alguna pregunta, alguna reflexió. Em sembla interessant, estava pensant en preguntar-vos, perquè està clar que el projecte de Biciclot i de Nou Patufet ja estan vinculats, no? D'alguna manera. Però com podríem fins i tot vincular-los, aquests dos projectes, també amb el projecte de Fruits de Ponent, no? És en el meu intent de cada taula rodona, de cada jornada, intento imaginar-me com es poden crear aliances també entre els projectes que presenteu. No sé si s'ha recordat d'alguna manera. Pere, Francesc o Josep, com ho veieu això? Home, mira, tot el que està desenvolupant el Pere a través de Biciclot, a la millor podríem implantar el que és tota la nostra capacitat, diguem-ne, de treballadors i treballadores que tenim a la central, més els socis, perquè nosaltres som cooperativa de segon grau, no ho he dit, però era evident, i tenim agents cooperatius molt incorporats, i per tant, socis, estem parlant de famílies de socis, estem parlant de famílies de treballadors, estem parlant d'una massa, diguem-ne, de gent bastant important, i de l'altre costat és evident que fer pedagogia d'això a les escoles sempre és molt bo, i per tant, quan es pugui, amb certes garanties, doncs, acollim escola que representa el francès a casa nostra per tal de que puguin també doncs, fer les preguntes al seu agent, no? És a dir, els nois i les noies, els nens i les nenes. Agafem la paraula, Josep. Serà un plaer. Sí, jo també pensava el mateix. Prova't el micro, Pere, que així et sentirem millor. Sí, pensava el mateix respecte a aquesta grandària, no? De Ponent, que tenen com a pròpia cooperativa de segon grau i les seves vinculacions, no només a les botigues, per exemple, no? Que tenen, podríem parlar també de repartiment, és a dir, de l'última milla que es podria fer, no? De repartir d'aquestes botigues de proximitat en les poblacions, podríem parlar, com tu deies, no? També
moure aquesta mobilitat justament amb bicicleta, a la família, a la família. Sí, i vincular-ho amb l'experiència tan positiva de nou que t'ho fet, on d'alguna manera també ja esteu vinculats a través de les famílies. Moltes gràcies. A mi em... Parlàvem de ruralitat, no? Doncs, pues, escolta, veniu a la ruralitat. Totalment. A mi em ve al cap, us animo a participar, per cert, a veure si algú s'anima a traslladar-vos alguna pregunta o reflexió. Vinga, animeu-vos, que encara tenim uns minuts, però deia que a mi em ve al cap, mentre la resta de participants no s'animin, quina és la feina que feu en qüestió de sensibilització, Francesc, a Nou Patufet, més enllà clar, està incorporat en el vostre dia a dia, no? La mobilitat i tot el que té a veure amb la sostenibilitat, no? I està en el vostre dia a dia, però no sé si feu jornades o si feu actes o si feu classes d'una hora sobre sensibilització. No, és el que et comentava abans. Nosaltres, al ser de relativament nova creació, perquè portem 5 anys funcionant, tot el tema de la sostenibilitat ja ens preocupava d'origen i està inclòs en el nostre projecte educatiu. No? I ara, evidentment, aquí tampoc és l'espai de treure totes les coses que estem fent en aquest sentit que prioritza això. No? Però per això fem aquestes sinergies, per exemple, amb Biciclot, per poder generar aquest treball, com comentava abans, de la mobilitat sostenible, de la mobilitat responsable, perquè no només és el fet de la sostenibilitat, que sí que és, del fet de dir, oh, em vaig en bicicleta, vaig en patineta o vaig a peu, sinó que hi vaig d'una manera responsable. I per això deia abans que la sinergia amb Biciclot, això ens ajuda molt. Això quan parlem de mobilitat, no? I podem fer altres tasques d'aquestes. Penseu que nosaltres, per això, estem situats al nucli del barri de Gràcia, i per tant aquí, diguéssim, ja tenim molts carrers especificats, tenim molts espais on no entren els cotxes o entren en contagut, és a dir, no estem en una zona, diguéssim, perillosa de tràfic, però tot i així nosaltres el que fem és fer exemple que els alumnes puguin participar en veure aquest entorn, quin és l'entorn agradable que volen o on ells es volen moure, que el puguin descriure i que després d'això que han pensat i això que han ideat, doncs vegin que amb la seva participació pot haver-hi una afectació, diguéssim, a la política local per tal que es canviïn algunes coses. No? I això jo crec que sensibilitza molt de cara a la participació. M'agradaria, per anar acabant, fer-vos una pregunta a tots tres sobre quins creieu que són els reptes en qüestió de mobilitat que afronteu ara, és a dir, amb el nou curs, el nou que t'ho fet, amb la nova temporada, Josep, i també a partir d'allà, en aquesta crisi post-Covid, era també a Biciclot, a tots tres, quins són els principals reptes que creieu que en qüestió de mobilitat haureu d'afrontar? Suposo que són molts més, més enllà de la mobilitat, però per fer-ho concís. Pere, per exemple? Sí. Bueno, a tots ens ha afectat bastant aquesta crisi, sobretot amb el que són les activitats que fem a les escoles i al carrer. Estem tot just començant a fer alguna col·laboració amb casals d'estiu, no? O sigui que això ja ens dona llum d'alguna manera després del túnel perquè alguna cosa podem anar començant a fer. És veritat que tota la campanya escolar d'aquest curs passat sempre va apuntar com a tots. I el que sí que estem veient és tot el ressorgiment de que és la gent que està podent fer el canvi. I això ho estem notant a la botiga, al taller d'autoreparació, aquesta demanda de bicicletes, de rebiciclem que estem tenint. Ho estem notant, eh? Sí, ho estem notant perquè la gent està agobiada, no vol agafar el transport públic, vol anar una mica més per viure i la bicicleta dona aquest tipus de solució. Malauradament, ja totes les actuacions municipals que ho han pogut afavorir, veiem que són prou febles, però tot i així l'esperit, no, de superació que tenim totes les persones està donant de que sí. Que les mesures són molt pobres, la gent encara està volent agafar la bicicleta i fer el canvi. És curiós perquè l'Arnau també ho apuntava, no? Que aquesta crisi al final també està generant por en l'ús del transport públic. El Francesc ho deia també referent a l'espai públic que utilitzen les criatures. I és cert que pot
pot pujar la demanda de bicicletes, cosa que com a solució és molt millor que pugi la demanda de vehicles, que també estarà passant, no? I diu que seguirà passant. Josep, no sé si en referència a la temporada que afronteu. És molt complicada, però de tota manera a mi m'agradaria dir-vos i acabar amb una reflexió, que és el fet que el motor cooperatiu no serà autèntic si no el fem circular i no el fem explosionar precisament amb energia verda i amb energies renovables, no? I això és un dels grans principis que com a cooperatives crec que podem tenir molt assumits i molt en gent. I per nosaltres el gran repte està precisament a banda de produir a través d'aquest tipus d'energia, també moure la pròpia energia i moure les mercaderies de la mateixa manera que s'està avançant amb la mobilitat de les persones. Perquè al final la mobilitat no és dolenta de per se, sinó el que potser ens perjudica molt és la manera com ho hem fet fins ara. I per tant, aquí està el repte segur. Francesc? Ja apuntaves alguna cosa a la teva presentació d'aquestes incerteses? Sí, no, jo reprenc ara, no? Jo crec que un dels nostres reptes ara és seguir treballant amb la sensibilització i conscienciació de quina és la petjada ecològica dels nostres actes, no? Del nostre dia a dia, no? Les coses que nosaltres fem dia a dia, quin és l'impacte que arriben a tenir per sensibilitzar els nostres alumnes de com ha de ser un consum més responsable, una mobilitat més responsable, etc. No? Jo crec que això ens ajudarà bastant a donar un pas més, perquè fins que no ho veus, no t'ho acabes de creure, el tancament aquest del Covid, no? Quan la gent ha estat tancada, quan ha baixat el número de vols que han operat, quan ha baixat el transport de mercaderies que utilitzaven carboni, no? Petroli, etc. Quan ha fet tot això, hem vist com, diguéssim, l'espai natural s'ha recuperat, com l'aire s'ha netejat, doncs és agafar aquest exemple que els nostres alumnes i tota la gent ha viscut en primera persona i posar-lo sobre la taula a l'escola per dir, veieu què és el que passa? Veieu per què hem d'anar cap aquí? No és perquè és una invenció de quatre hippies ecologistes que volen no sé què, no, perquè ens juguem la sostenibilitat del planeta. I aquí el fet de ser cooperativa ens ajuda molt en el fet de posar per davant del bé individual el bé comú. És a dir, jo no ho faig pel meu bé individual, sinó que he de tenir aquesta consciència perquè ens juguem el futur entre tots. No? Però que això, el cooperativisme ens ajuda molt en aquest sentit. I aquest seria, diguéssim, un enfoc clar i important de cara a l'inici d'aquest proper curs, que encara no sabem com serà. Doncs ànims i energia renovable i sort per aquest nou curs, aquesta nova temporada i per tot aquest moment que estem vivint, aquest post-Covid. Gràcies per haver fet aquesta taula rodona possible. Pere, Francesc, Josep, moltes gràcies. Ens seguim veient en aquestes jornades. Ens retrobem també dissabte a la celebració i fins molt aviat. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu, companys. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies també, deia, a totes les persones que heu participat i heu fet possible aquesta jornada, aquesta quarta jornada de la setmana Dia de Cop. Espero que us hagi servit per seguir reflexionant, per seguir compartint, per seguir cooperant, sobretot, i per mi ha estat un plaer, com sempre, i crec que ha estat tot un èxit. Moltes gràcies. Gràcies també a l'Albert Soler de la Cooperativa La Taula, que està darrere fent tot el suport tècnic i la gestió d'aquestes jornades. Gràcies, Albert. Demà tanquem aquesta setmana de converses i de taules rodones amb un últim eix, un últim tema en relació a l'acció pel clima i que, de fet, avui, una mica amb el Josep Perseguer de Fins de Ponent, ja hem començat a apuntar, no? I altres dies també, són els models alimentaris. Ho vivim amb una conversa cooperativa amb l'Antoni Galceran, de la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, i seguirem amb el Passem a l'Acció, amb les cooperatives Aresta Cooperativa, Molsa Cooperativa i la Coordinadora de Cooperatives de Consumidores Agroecològiques. Ens retrobem demà a les 11, 5 minuts abans, ja sabeu que obrim la connexió aquí, en aquesta celebració de la Diada Cop. Moltes gràcies. Fins demà.